Joventut pel Clima s'ha sumat a la crida estatal d'accions contra la conferència de les Nacions Unides sobre el canvi climàtic que se celebra des de dijous a Dubai. En silenci, de negre i amb espelmes han simulat una marxa fúnebre de la plaça de les estacions fins a delegació del govern. Reclamen que la COP28 adopti mesures contundents per frenar la pèrdua de biodiversitat, les víctimes mortals que causa la crisi climàtica i la migració per culpa de les temperatures extremes. Que és molt important com a societat civil que estiguem unides i que donem passos cap endavant i que tinguem un futur tan sostenible com pugui ser, i per això demanant que se reduïsquin els combustibles fòssils fins que s'acabin totalment i adoptar per una transició climàtica que sigui respectuosa tant amb les persones més vulnerables tant com amb la biodiversitat, i que se tingui en compte també totes les persones del sud global que són les més afectades per la crisi climàtica i que se faci una distribució que sigui el més pro justícia social i justícia climàtica possible.